col·loquen els terços del 4 de 8 amb l'agulla. Veurem pujar també, recuperat ja el terç del Pilar, que diumenge va acabar mal parat de la boca. Avui recuperat, almenys per fer aquestes construccions, aquesta construcció amb el Pilar. El donen per molts terços, per tant intent vàlid de 4 de 8 amb l'agulla. Recordem que aquesta temporada els castellers i Vilafranca ja han descarregat fins a 5 4 de 8 amb l'agulla. El van descarregar. Per darrera vegada, la festa major de Calafell el passat 19 de juliol. Cornellà, Sant Pere de Ribes, Altafulla, Torredembarra i Calafell. Les places canvista el 4 amb l'agulla. Aquest nou 4 amb l'agulla d'aquesta temporada dels castellers de Vilafranca. Els quarts ja col·locats, els quints comencen ja a agafar el seu lloc. Dosos, aixecadent, xaneta ja sobre de la pinya. Comencen a pujar dosos i també comença a pujar ja el segon d'aquest Pilar de 6 dels castellers de Vilafranca. Uns castellers de Vilafranca que en aquesta plaça ja han descarregat el 4-8 amb l'agulla. El 2004, en la seva darrera aparició, ja el van descarregar. També el 2002. Els 15 esperant ja l'entrada al pis de dosos. El castell va bé. De moment no té gaires complicacions. L'han agafat bé de mides, fins i tot tancat. No l'han agafat gaire ample, l'han agafat amb comoditat. De moment el Pilar ja es va construint. El terç que es col·loca. Començarà també a pujar el quart del Pilar. Dosos col·locats. L'aixecadora ja és dalt. L'enxaneta també ja pràcticament és dalt. I el bo d'aquest castell és la rapidesa amb la qual es pot carregar i descarregar el 4 de 8. Atenció que entren ja entre l'aixecadora, l'enxaneta que ja és dalt, anirà a carregar el 4 de 8. Comença també a pujar ja l'aixecadora del Pilar. Carreguen l'estructura del 4 de 8 amb molta facilitat. Castell força fàcil, de moment, en una plaça de la Vila que és plena vessada. Déu-n'hi-do la gent que hi ha a la plaça de la Vila Vilanova. Ara surten ja l'aixecador. Es col·locarà d'enxaneta d'aquest Pilar de 6. Els quarts comencen a tenir feina. Aquest pis de quarts petit aquesta temporada, però que de moment amb solvència ha pogut descarregar aquesta temporada tots els 4 de 8 amb l'agulla. Surten els dosos, es dibuixa l'aleta del Pilar de 6. De moment el castell tranquil, el Pilar no patirà en excés. La baixada del 4, això és bon senyal perquè el Pilar pugui treballar amb comoditat. Ja surten els 15. Ja es veu també el 2 del Pilar, o l'aixecador, com vulgueu, d'aquest Pilar de 6 dels castellers de Vilafranca. El quart també ja queda lliure, surten els quarts del 4, sortiran també ràpidament els terços del castell, esperant que el terç del Pilar agafi amb dues mans, ja el tenim construït. Segons terços fora, 4 de 8 amb l'agulla, carregat dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada de l'enxaneta del Pilar, el Pilar va molt bé, el Pilar va molt bé. Ara comença a tenir un cert trontoll cap endavant, que l'aguanten amb tranquil·litat, i els castellers de Vilafranca descarregaran el seu 6è 4 de 8 amb l'agulla de la temporada. 6 de 6, aquest nou 4 amb l'agulla d'aquesta temporada que funciona bé. El 6è de l'any, primer castell descarregat de la jornada, 4 de 8 amb l'agulla dels castellers de Vilafranca.